Una bona coca de verdures, patates al caliu i porcs anglam a l'oli van ser els encarregats d'obrir la taula al sopar de la festa del foc de Cardedeu. Enguany, la colla de diables de Cardedeu compartia taula amb els diables de Tarragona, convidats a la festa i encarregats d'encetar el correfoc que més tard ompliria els carrers de la vila. Tenim ganes de cremar-ho tot i una miqueta més, i tornar l'any que ve, i l'altre, i tornar cada any que convingui a cremar Cardedeu i a menjar-nos el berro, que ens agrada molt. Un cop les panxes eren ben plenes, un porc senglar de cos dur, pelatge negrenc, ullals esmolats i recargolats va prendre el protagonisme a la plaça de Sant Corneli. La bèstia més representativa de Cardedeu, el berro, va sortir al mig de la plaça acompanyat pels diables per explicar la seva llegenda. El senglar és la bèstia de foc dels diables de Cardedeu, que és una bèstia propera que ve d'aquí al Montseny, i és una bèstia que vivia aquí a Cardedeu quan tot eren camps, i a poc el poble va anar creixent, va anar envaint l'espai del senglar, i aquest senglar va ser al final caçat per al poble, i aleshores els diables van acollir-lo a l'infern, que van fer la seva bèstia perquè sembrés el mal entre els vilatans de Cardedeu. Arran de la iniciativa per fer una quarta benzinera al poble, la llegenda va voler introduir la reivindicació "No més benzineres". A banda, una pancarta final va donar recolzament als refugiats. Acabada la llegenda, els diables de Tarragona van ballar sota les espurnes en un correfoc pels carrers de la vila. Un cop a la plaça de l'Església, la colla de Cardedeu es va unir per la cremada final. Vinguts del Tarragonès, el grup de música King Morro va engrescar ritme de rumba a la plaça, posant punt i final a la festa del foc.